Conte, me'l prestes? Lucas era un xiquet que no li agradava compartir. Si li agafaven algunes de les seues coses, cridava. És meu! Si li agafaven el seu conte preferit, cridava. És meu! Fins i tot, si li tocaven el seu abric, cridava. És meu! Com no volia compartir, estava sol. Però un dia va arribar una xiqueta nova a classe. Em diuen Maraki. Vinc de l'Àfrica. Allí hi ha molts animals i la meva escola era així. Però Maraki agafà el xoguet de Lucas. És meu! Tots jugàvem amb un xoguet que havia portat Maraki, tots menys Lucas. Lucas, vine! Puc jugar? Clar. Lucas es va posar molt content. Jugant amb tots, es sentia molt feliç.